Hola a tothom! Benvinguts a un nou vídeo de profedecatalà.com. Avui anem a parlar de les diferències entre amunt, avall, sobre, sota, dalt i baix. Tu les saps o també t'has confós alguna vegada? Anem a començar i ho expliquem. Dalt i baix indiquen posició estàtica. Vol dir on és alguna cosa. Per exemple, dalt significa a la part superior. Per exemple, el gat és dalt de la taula. I baix significa a la part inferior. Per exemple, el gos és baix de la taula. Amunt i avall indiquen moviment o direcció. Amunt és igual a cap a dalt. Per exemple, puja escales amunt. Avall és igual a cap a baix. Per exemple, baixa corrents les escales. Truc: amunt i avall és igual a acció, impliquen moviment. I dalt i baix és igual a lloc, indiquen posició. Sobre i sota indiquen relació entre els objectes. Sobre és igual a damunt d'alguna cosa. Per exemple, el llibre és sobre la taula. Sota és igual a sota d'alguna cosa. El gat està sota la cadira. I també tenim la versió, que és més col·loquial, damunt i davall. També indiquen posició, però amb un matís important. El contacte és molt a prop. Damunt és igual a sobre. Per exemple, el llibre està damunt la taula. I davall és igual a sota. Per exemple, el gat està davall la cadira. El resum: dalt i baix indiquen lloc. Amunt, avall indiquen moviment. Sobre, sota indiquen relació. És més estàndard. I damunt, davall indiquen posició i és la forma de dir-ho més col·loquial. Recorda, si t'ha agradat, visita'ns a profedecatalà.com on aprendràs molt més català al teu ritme. Ens veiem a dins. Adeu!